Benvingudes i benvinguts a esta sessió divulgativa al voltant dels eclipses, com entendre'ls i com aprofitar-los amb una visió didàctica. En els propers mesos anem a gaudir de la possibilitat de presenciar un fenomen astronòmic així a la Comunitat Valenciana i com a docents tindrem una oportunitat magnífica, convertir l'entusiasme i la curiositat en una experiència significativa, fomentant la mirada científica, l'esperit crític i la capacitat de gaudir davant del cosmos. Per a fer-ho amb el màxim rigor i al mateix temps amb una mirada pedagògica i innovadora, avui ens acompanya una especialista excepcional. Beatriz Ramírez és professora de Física i Química i és la responsable docent de l'Aula del Cel de l'Observatori Astronòmic de la Universitat de València. Des d'aquest espai treballa per apropar l'astronomia a la comunitat educativa, mitjançant el disseny d'activitats didàctiques basades en l'experimentació, l'elaboració de tallers manipulatius o iniciatives tan innovadores com el concurs Telegrama a un planeta. A més, desenvolupa una important tasca de formació del professorat, ajudant a integrar els fenòmens astronòmics en l'ensenyament d'una manera motivadora i significativa. Beatriz, és un autèntic plaer tindre't avui amb nosaltres. Gràcies, el plaer és nostre de rebre-vos així. Espero que la sessió d'avui siga molt profitosa. De la mà de Beatriz volem explorar com un eclipsi pot convertir-se en molt més que un esdeveniment puntual, una verdadera situació d'aprenentatge que connecta ciència, curiositat i emoció. Per això hem estructurat aquesta entrevista en 3 grans blocs. En el primer bloc de diàleg, els eclipsis, un joc d'ombres entre la Terra i la Lluna, reflexionarem sobre el fenomen en si i les seues claus. En el segon bloc parlarem dels eclipsis com a oportunitat per a meravellar-se i aprendre. Reflexionarem sobre com portar este fenomen a l'aula i convertir-ho en una experiència educativa enriquidora. Al tercer bloc, Beatriz ens donarà una guia en 3 passos per a observar l'eclipsi del proper 12 d'agost. Així que, sense més preàmbuls, comencem amb el primer bloc de diàleg, els eclipsis, un joc d'ombres entre la Terra i la Lluna. Bea, per què podem dir que els eclipsis són un joc d'ombres? Doncs, Miquel, perquè és que són les ombres qui fan els eclipsis. Són les ombres de la Terra i de la Lluna. La Terra i la Lluna són coses que estan ballant, estan manejant-se i estan manejant-se al voltant del Sol, que és un focus de llum. Aleshores, com a qualsevol objecte que li dona llum, té una part, per la part de darrere, que fa ombra. Val? Doncs, si m'acompanyeu, us mostraré com és aquest moviment, com és aquest ball de la Terra i la Lluna, que són verdaderament les protagonistes dels eclipsis, i com queden les seues ombres, què hem de saber de les ombres per tal d'entendre els eclipsis. Veniu amb mi? Explicar a l'estil de l'Aula del Cel. Com he dit, els actors principals d'un eclipsi són la Terra, la Lluna i el Sol que les il·lumina. La Lluna fa aquest moviment al voltant de la Terra, orbita la Terra, és el seu satèl·lit, i la Terra es mou al voltant del Sol. Com els dos cossos estan il·luminats, els dos cossos projecten una ombra per la part de darrere. L'ombra que projecta la Lluna, bona part del temps, cau a l'espai, però en ocasions, aquesta ombra va caure al planeta Terra. En aquest moment direm que tindrem un eclipsi solar. L'ombra de la Terra també es pot projectar sobre la Lluna. En aquest moment diríem que tenim un eclipsi lunar. Per entendre els eclipsis hem de saber una cosa important sobre les ombres. Així tenim 2 cossos de diferents tamanys. L'ombra no va ser del mateix tamany. Altra cosa que hem de tindre en compte sobre les ombres és que, si les observeu bé, no tenen bordes definits. Tenen una part central molt fosca, a la que anomenem umbra, i la part més difusa, la penumbra. Les parts on tenim l'umbra és on no arriba cap raig de llum, mentre que a la penumbra sí que arriba part dels rajos de llum. Doncs, com hem dit, quan la Lluna projecta la seva ombra en la Terra, hi haurà una franja de foscor que recorrerà el planeta. Aquesta és la franja de totalitat. De la mateixa forma, quan la Lluna s'endinsa en el con d'ombra de la Terra, tindrem un eclipsi lunar.
és molt important saber que com l'ombra de la Terra és molt més gran que l'ombra de la Lluna, els eclipsis lunars sí seran visibles des de tots els punts del planeta. Mentre que, al contrari, com l'ombra de la Lluna és molt més xicoteta, només en la franja de totalitat veurem un eclipsi total. Això és una imatge real del recorregut que fa l'ombra de la Lluna. I com hem introduït abans, l'ombra té bordes que són difusos. Aquesta part és l'umbra, on no arriba cap raig de llum, mentre que les vores és la penumbra i són les parts difuses que veiem abans. En els territoris on arriba la penumbra es poden traçar línies visuals directes al Sol. Això significa que des d'aquests territoris podrem veure part del Sol i part del Sol quedarà amagada. Mentre que els territoris que queden dins del con de la umbra no tenen cap possibilitat de tindre línia visual cap al Sol. Parlarem d'eclipsi total en els territoris de la umbra i d'eclipsi parcial en els territoris de la penumbra. Aquesta és una imatge captada per un satèl·lit geoestacionari del recorregut de l'ombra de la Lluna al llarg del planeta. Una ombra que viatja a més de 3.000 km per hora, és al voltant d'un quilòmetre per segon. Aleshores, amb els conceptes d'umbra i penumbra, som capaços de diferenciar els eclipsis totals dels parcials. Bea, si la Lluna dona una volta a la Terra cada aproximadament un mes, per què no tenim eclipses de Sol o de Lluna tots els mesos? Doncs perquè el moviment que fa la Lluna al voltant de la Terra no és exactament com l'hem vist en aquesta maqueta que hem emprat fa uns segons. En aquesta maqueta veiem a la Lluna continguda en el mateix pla que la Terra i que el Sol, però el moviment de la Lluna és un poc diferent. Si mirem el conjunt dels planetes que orbiten al voltant del Sol, estan continguts en un mateix pla, que anomenem eclíptica. Eclíptica és una paraula que ve d'eclipsi, perquè si estan en el mateix pla es poden eclipsar mútuament. Però si s'acostem a la Terra i veiem la Lluna, seu satèl·lit, veurem que l'òrbita de la Lluna no està exactament en el mateix pla, sinó que té una inclinació de 5 graus respecte d'aquest pla, d'aquesta eclíptica. Això fa que quan passe per les diferents fases no sempre estigui en disposició d'eclipsar el Sol. Per eclipsar el Sol serà necessari que estiga en l'eclíptica, que estiga en aquests punts de tall entre l'òrbita lunar i l'eclíptica, aquests punts de tall que anomenem nodes. La major part del temps la Lluna no estarà en els nodes i, per tant, no podrà eclipsar el Sol. Només quan talli l'eclíptica. Així tenim una Lluna nova, però com està per baix de l'eclíptica, no podrà eclipsar el Sol. Quan la Terra canvia la seva posició en l'òrbita, s'alineen els nodes de l'òrbita lunar i una Lluna nova pot coincidir amb un pas per node. Així sí que tindríem la possibilitat de fer un eclipsi. I en aquesta última posició tenim de nou un alineament entre la fase de Lluna nova i la línia de nodes. Aleshores, Bea, els alineaments s'haurien de produir tots els anys en les mateixes dates. Doncs no exactament, perquè l'òrbita de la Lluna tampoc és exactament com l'acabem de mostrar en aquestes animacions. L'òrbita de la Lluna és encara més complicada. I aquests nodes que hem vist abans, que són els talls en els que l'òrbita de la Lluna intersecta amb el pla de l'eclíptica, no estan orientats sempre de la mateixa manera, sinó que van rodant amb el temps. Aleshores, això és la raó per la qual l'alineament que hem vist abans no es produirà exactament en les mateixes dates, en els mateixos punts de l'òrbita terrestre, sinó que entre un alineament i l'altre passen 173,3 dies. Això significa que un any d'eclipsis té una duració de 346,6 dies, que no és exactament un any. Què passa? Pues que al llarg d'un any sencer anem a tindre de 2 a 3 alineaments o estacions d'eclipsis i no van a passar sempre en les mateixes dates. Que un eclipsi, que un alineament no passa a la mateixa data, significa
que d'un eclipsi a l'altre anem a veure el Sol més elevat o més baix a l'horitzó. No veiem el Sol en la mateixa elevació al mes de març que al mes d'agost que al mes de juliol. Que el Sol estiga més elevat o menys elevat va tindre un impacte directe sobre el lloc geogràfic, la franja de la Terra, on es va projectar l'ombra de la Lluna. Això va fer que d'una estació d'eclipsi a una altra, el territori des del qual es va veure aquest eclipsi total siga a una latitud o a una altra diferent. Doncs abans hem vist que per a que hi hagi un eclipsi s'han de donar al mateix temps dues condicions. Per a tindre un eclipsi solar hem de tindre una lluna nova. Per aquesta lluna nova ha d'estar en un node de l'òrbita lunar, és a dir, en una intersecció entre l'òrbita de la lluna i el pla de l'eclíptica. Hem vist que simplement el moviment de la Terra al voltant del Sol fa possible l'alineament d'aquests nodes amb la línia d'unió Terra-Sol, en dos punts. I per això ens preguntàvem, és que els alineaments han de passar sempre en les mateixes dates? Això passaria si aquesta òrbita inclinada de la Lluna es desplaçara junt amb la Terra, es desplaçarà sense cap altre tipus d'alteració. Però no és el cas. L'òrbita de la Lluna no es manté sempre amb la mateixa disposició, sinó que el seu moviment és una cosa més pareguda a això que li passa als hula hoops. Això significa que els nodes no estan sempre orientats de la mateixa manera. Van canviant la seva orientació amb el temps. Aquest fenomen l'anomenem precessió nodal. I no només els nodes estan canviant, també l'apogeu i el perigeu, dels que parlarem més endavant. Això té un efecte molt important sobre la periodicitat dels eclipsis. Això significa que si a aquest punt A hem tingut un eclipsi perquè la lluna nova estava passant per un node, el proper eclipsi, el proper alineament, no l'anem a tindre just als 180 graus. Això passaria si els nodes no canviaren la seva orientació. Però com la van canviant, anem a tindre el següent alineament un poquet abans, concretament als 173,3 dies. En una volta completa de la Terra al voltant del Sol, que és l'any sideri, poden tindre més de 2 estacions d'eclipsi. I així es veu clarament que per al següent any la propera alineació no tindrà lloc en el mateix punt de l'òrbita. Cada alineació, cada estació d'eclipsi tindrà lloc en un punt diferent de l'òrbita en cada any consecutiu. I Bea, són iguals tots els eclipsis solars i lunars? Doncs no, no poden ser iguals. En primer lloc, per el que acabem de comentar, perquè com van a passar en diferents èpoques de l'any, anem a tindre diferents elevacions del Sol. Però és que, a banda, la Lluna no està sempre a la mateixa distància de la Terra. Hi ha vegades que la Lluna la tenim més lluny, dient que està al apogeu. I hi ha vegades que la Lluna està més a prop, això és el perigeu. Quan està més a prop, evidentment, veurem a la Lluna més gran, i quan estiga més lluny la veurem més xicoteta. Això no només passa en la Lluna, també es passa en el Sol. La Terra no està sempre a la mateixa distància del Sol. Quan està més a prop del Sol, que és el periheli, que això curiosament no passa a l'estiu, passa a l'hivern. Al nostre hemisferi, sí. Veiem el Sol d'un tamany diferent que quan estem més lluny. Aquesta variació de tamanys és el que s'anomena el tamany aparent. El Sol té el tamany que té i la Lluna té el tamany que té, però igual que passa quotidianament amb qualsevol objecte, la distància a la qual l'observem va afectar el tamany aparent amb el que l'estem observant. Tamany aparent és un angle. Es mesura, com veurem en el vídeo, es mesura en unitats d'angles. Els angles, normalment, quan ens presentem a les aules, són un concepte abstracte format per dos palitos que s'estan juntant en un punt. I bueno, pues així en astronomia s'empren prou sovint, perquè amb els angles mesurem aquests tamanys aparents. Com? Bueno, pues fem-se una idea. Anem a pensar que aquests palitos dels angles són els nostres braços i anem a tractar d'agarrar la Lluna o anem a tractar d'agarrar el Sol. El Sol no se pot mirar directament, val? Però anem a tractar d'agarrar la Lluna. Si la Lluna és més gran, haurem d'obrir més els braços i si la Lluna és més xicoteta, haurem de tancar-los més, tenint un angle més gran o un angle més xicotet. La Lluna
es troba més a prop en el perigeu i més lluny de la Terra en l'apogeu. Això va afectar al tamany aparent amb el que veiem la Lluna. Així veiem l'oscil·lació dels tamanys aparents amb el que veiem la Lluna i el Sol des de la Terra. Es pot observar que la variació del tamany aparent de la Lluna és molt major que la del tamany aparent del Sol. Això es deu a que l'òrbita de la Lluna està molt més estirada, diguem que és molt més excèntrica que l'òrbita de la Terra al voltant del Sol. L'òrbita de la Terra al voltant del Sol podríem dir que és pràcticament un cercle, és molt pareguda a un cercle. Tot i així, hi ha punts en els que estem més llunyans i el Sol presenta un tamany més xicotet i els punts que estem més propers, el Sol presenta un tamany més gran. El mateix passa en la Lluna. Això va afectar directament a la cobertura que pot fer la Lluna del disc solar i al tamany de la franja de totalitat. Però no només va afectar als tamanys de les ombres, sinó també a la velocitat amb la qual es desplaça la Lluna i es desplaça aquesta franja. Així veiem com, a certa distància entre la Lluna i la Terra està interseccionant el con d'ombra de la Lluna, donant lloc a una franja on tindrem un eclipsi total i les franges de la penumbra, els eclipsis parcials. Però què passa si tinguérem la Lluna més llunyana? Com en aquest diagrama. Veiem que així no hi ha un tall entre la superfície de la Terra i el con d'ombra de la Lluna. El con d'ombra de la Lluna termina així. Aquest eclipsi no serà total. Això és un eclipsi anular, del que encara no havíem parlat. Als eclipsis anulars veiem la Lluna enfront del disc solar, però no el cobreix per la seva totalitat. Queda un anell de llum a tot el voltant, i d'ahir el seu nom, anular. Per a parlar dels tipus d'eclipsis, a banda de les distàncies de la Terra a la Lluna, hem de tindre en compte el que ja hem introduït abans, i és que l'òrbita de la Lluna és canviant i l'orientació dels nodes i del perigeu i l'apogeu també va canviant al llarg del temps. Aleshores, què passa amb totes aquestes variacions de l'òrbita lunar? Doncs que quan parlem dels mesos, podem parlar de 3 duracions diferents de mesos. Per una banda, tindrem el mes sinòdic, que es diu, que és el que tarda la Lluna en tornar a estar en la mateixa fase, d'una lluna nova a la següent lluna nova. Però aquest mes no va coincidir, no va ser de la mateixa duració amb el mes draconític, que se diu així, que és el temps que tarda la Lluna en passar per un node i tornar a passar pel mateix node. Recordem que els nodes eren aquestes interseccions entre l'òrbita de la Lluna i el pla de l'eclíptica. I després tindrem un altre mes amb una duració diferent que se diu mes anomalístic, que és el que tarda la Lluna en tornar a passar pel mateix punt de l'òrbita. És a dir, si la Lluna està avui en el perigeu, per exemple, més a prop de la Terra, el que va tardar en tornar a passar pel perigeu una altra vegada. Encara que inicialment poguera passar que una persona s'imagina que la Lluna està pegant voltes al voltant de la Terra i que les 3 definicions que acaba de donar són la mateixa i hauria de tardar el mateix, degut a aquestes variacions de l'òrbita lunar no van a tardar el mateix. Aleshores anem a tindre 3 duracions diferents, de mes sinòdic, draconític i anomalístic. El mes sinòdic, que és la duració entre 2 fases iguals de la Lluna, amb 29,53 dies. El mes draconític, que és la duració entre 2 passos consecutius de la Lluna per un node, i el mes anomalístic, que és el període que hi ha entre 2 passos de la Lluna pel perigeu. Aleshores, què passa amb aquesta qüestió de tindre 3 mesos diferents amb 3 duracions diferents? Doncs, per exemple, que si avui he tingut una lluna plena, la propera lluna plena la tindrem 29,53 dies. Però per a quan arribi la lluna plena, la Lluna ja no va estar a la mateixa distància de la Terra, perquè el cicle de variació és menor. La vaig a veure amb un tamany un poquet diferent. Això va afectar-hi molt a la periodicitat dels eclipsis. Perquè, com hem introduït abans,
Entre aquesta estació d'eclipsi i la següent passen una quantitat de dies que no té per què ser múltiple d'estos períodes que acabem d'anomenar. Aleshores, jo puc tindre dues estacions d'eclipsis consecutives, però amb distàncies relatives Terra i Lluna diferents i, per tant, amb propietats de cobertura i de velocitat diferents. Doncs la gran pregunta és, si avui he tingut un eclipsi total de Sol, quan vaig a tornar a tindre un eclipsi total de Sol amb les mateixes característiques? És fàcil donar-se compte que per a donar resposta a aquesta pregunta cal fer coincidir els tres períodes que hem presentat. Doncs el problema és tractar de trobar la coincidència de tres cicles de duracions diferents. Això des d'antic s'ha solventat mitjançant l'ús de discs giratoris, com aquest que tenim ací. Este en particular és un selenoscopi, només serveix per a tractar de trobar fases lunars al llarg de diferents anys i mesos. Ací podem veure un disc giratori de Petrus Appianus, això és una imatge de la Biblioteca Nacional d'Espanya, són discs giratoris que es feien servir també per a moviments lunars. I com es veu, m'ha agradat ficar aquesta imatge, estan adornats amb la imatge d'un drac. Ahir l'explicació del mes draconític que hem dit abans. Draconític ve de drac. I això està lligat a una mitologia que associava els eclipsis, la desaparició del Sol, amb un drac que vivia als nodes de l'òrbita lunar i se menjava el Sol. Aleshores, tornant al problema de fer coincidir tres cicles amb duracions diferents, estem parlant d'un clàssic problema de mínim comú múltiple. I els antics caldeus ja se n'adonaren que hi havia un múltiple comú d'aquestes duracions, del mes sinòdic, del mes draconític i del mes anomalístic, que tenia 6.585 dies aproximadament. A aquesta duració l'anomenaren un saros, que ve a ser 18 anys, 10 dies i 8 hores. Aquest saros, aquest mínim comú múltiple, el que ens diu és que si avui hem tingut un eclipsi amb unes determinades característiques de tamanys aparents i velocitats, en 18 anys, 10 dies i 8 hores tornarem a tindre un eclipsi de geometria i característiques molt semblants. Aquestes 8 hores són molt importants, perquè 8 hores és la tercera part d'un dia. Què significa això? Doncs que dos eclipsis separats per un saros seran dos eclipsis consecutius amb geometries molt semblants i característiques molt paregudes. Però l'un respecte de l'altre tindran una separació angular de 120 graus en longitud. En 8 hores, la Terra ha girat un terç en la seva rotació. Això significa que dos eclipsis consecutius separats per un saros, tot i que tinguen les mateixes propietats, es veuran des de longituds terrestres diferents. Això es veu molt bé en aquesta il·lustració, on tenim eclipsis amb les mateixes propietats separats per un saros. Els eclipsis que tenen propietats geomètriques semblants i que es separen entre si per períodes d'un saros els anomenem sèries de saros. Així podem veure la sèrie de saros 136, on veiem que cada eclipsi de la mateixa sèrie té lloc a diferents latituds i diferents longituds. Per aquesta duració de 8 hores que hem comentat i pel fet, també introduït abans, de que cada eclipsi no va tindre lloc en el mateix punt de l'òrbita terrestre i, per tant, no va tindre lloc a la mateixa època de l'any, afectant a la latitud. Molt bé, amb el que ens has explicat, Bea, queda clar que els eclipsis no sempre es produeixen ni als mateixos llocs ni en les mateixes dates. I si els eclipsis a un mateix lloc són tan extraordinaris, com es dona ara aquesta circumstància que tindrem un trio d'eclipsis en els propers 2026, 2027 i 2028 en la nostra Terra? Doncs és tota una sort, ens ha tocat la loteria. Es tracta, cadascun d'aquests eclipses no pertanyen a la mateixa sèrie de saros que hem parlat abans. Per això no estan separats entre si per 18 anys, 11 dies i 8 hores.
Són eclipsis de sèries diferents, tenen geometries diferents i característiques diferents. I efectivament és tota una sort que tinguem en 3 anys consecutius eclipsis al mateix territori de 3 sèries diferents. Haurem d'esperar fins al 2053 per a que torni un eclipsi al territori espanyol. Per això hem d'aprofitar aquesta oportunitat. Així podem veure diferents sèries de Saros. Cada columna són eclipsis que estan dins d'una mateixa sèrie de Saros, és a dir, eclipsis que tenen propietats i geometries semblants i que estan separats entre si per uns Saros. Els eclipsis que veurem en el proper trio ibèric d'eclipsis pertanyen a sèries de Saros diferents. Aquesta és la sèrie 126, que és a la que pertany l'eclipsi que tindrem el proper 12 d'agost de 2026 i que tindrà aquest recorregut de la franja de totalitat. L'eclipsi del 2027 té aquest recorregut de franja de totalitat i pertany a una sèrie de Saros totalment diferent, la 136, amb un patró de distribució espaciotemporal també diferent. I l'eclipsi del 2028 pertany a una altra sèrie diferent, a la 141. Aleshores tenim una coincidència de 3 sèries de Saros diferents en una mateixa zona geogràfica. Per a veure un eclipsi total a Espanya caldrà esperar a l'any 2053, que és quan tindrem el següent eclipsi total que passe per aquest territori, encara que només serà visible des de la part sud de la península. Aquest eclipsi del 2053 pertany a una sèrie de Saros diferent de la de l'eclipsi de 2026, 2027 i 2028.